Que a Barcelona un jove té molt difícil accedir a un habitatge no és notícia, però nosaltres volem ser protagonistes d'una bona notícia, la que no s'ha de marxar de la nostra ciutat per trobar pis. De fet, aquests darrers anys, una generació sencera de barcelonins ens ha deixat buscant un lloc on establir-se. Un problema que en els darrers temps s'ha agreujat. La crisi ha fet baixar els preus dels pisos, però ens ha fet a tots més pobres i, per tant, les dificultats d'accés a l'habitatge continuen sent les mateixes. A la dificultat d'accés s'afegeix amb força la de mantenir l'habitatge que tens. Tot plegat ha fet que el nombre de persones amb dificultats per a trobar un lloc on viure sigui cada vegada més gran. A tot això li hem de fer front amb un parc d'habitatges públic ridícul que heredarem després de 30 anys d'alcaldes socialistes. Una herència que haurem de completar amb la construcció de nous habitatges de lloguer o amb dret de superfície per a donar resposta als joves i a les famílies de la nostra ciutat. Una construcció d'habitatge que completarem amb un millor ús dels pisos ja construïts, destinant els habitatges dotacionals a la millora de les condicions de vida de la gent gran.